El projecte Bossa d'aquí dona un nou pas en el seu camí per aconseguir que els infants mengin productes de quilòmetre zero a les escoles. Des d'aquesta setmana, en la visita a les escoles es repartirà un díptic on parlarem de productes de temporada. El cantant Edu Esteve, d'Eufòria, ens explicarà quins són els aliments amb els que cuina i ens preocuparem del medi ambient i de l'aigua amb Agbar. Bossa d'aquí és un projecte de l'empresa Grup Taelus que presentem a les poblacions de Catalunya i que vol acostar els infants i adolescents al consum d'aliments de forma responsable. Aquest projecte apropa artistes coneguts del panorama musical del territori als espais de lleure de les escoles, que tenen un compromís amb els productes de quilòmetre zero, són sostenibles i ofereixen una alimentació saludable i de proximitat. L'objectiu principal és fer difusió dels menjadors escolars que treballen amb productors i comercialitzadors del país. Tenen com a missió fer arribar els aliments de proximitat dels nostres camps i de la nostra mar als menjadors de les escoles de Catalunya. Els millors músics joves de Catalunya, com Buos, Su, Xiula, El Pot Petit i molts d'altres, són ambaixadors d'aquest model de proximitat, on la qualitat sempre va per davant del preu. Es treballa a través d'una xerrada i un col·loqui amb els principals músics del nostre país que visiten el centre en horari de menjador de migdia i comparteixen unes hores amb l'alumnat. Els directius de l'escola, els responsables de càtering i de cuina, els alumnes, els músics, els alcaldes i regidors, tots tenen un paper determinant en aquest projecte que culmina amb el lliurament del certificat a l'escola, que demostra que estan fent una bona feina amb l'alimentació dels infants. Ara, el nou camí ens porta a l'educació a través de la lectura d'aquest díptic que els cantants i membres de l'equip Bossa d'aquí, amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya, repartiran als centres escolars que visiten diàriament arreu del país.